La llengua de signes és una llengua reconeguda per una llei, no un llenguatge, com utilitzen moltes vegades de manera errònia. És la llengua pròpia de la comunitat sorda. No totes les persones sordes utilitzen la llengua de signes. Dins de comunitat sorda trobem un grup molt heterogeni, des de l'implant fins a un audífon o fins a la llengua de signes pot ser molt diferent segons on hagis nascut, per exemple, o quins recursos t'hagin aportat. El meu rol ací no sols és d'intèrpret de llengua de signes, sinó també de mediadora social a les persones sordes i les seues famílies. Aleshores, la interpretació es basa en acompanyaments tant de sanitat, judicials, gestions del dia a dia, com anar al banc o a l'administració en si, des d'Hisenda, l'INS o qualsevol gestió del dia a dia. Jo simplement el que faig és interpretar, soc un poc de comunicació en aquest moment. Quan apareix la mediació? Quan s'acaba aquest servei i la persona no sap com orientar tota la informació que s'han aportat, aleshores ens aplacem a una cita, ací al despatx, de mediació. Mediació social vol dir que el que faig és mediar entre la societat oient i la comunitat sorda. Aquella informació que no ha rebut i no sap com gestionar-la o com canalitzar-la, fem un acompanyament perquè la gestió aplegui el seu fill. Per a mi que una intèrpret de llengua de signes, a més siga treballadora social o una treballadora social siga una intèrpret, per a mi el valor afegit és el que hem parlat abans, el doble rol que estic fent ací, a aquest treball. No és habitual que aparega en serveis socials de la Comunitat Valenciana. Solen aparèixer en associacions de diferents comarques, que per a mi la viabilitat podria ser, per exemple, en mancomunitats, o com està plantejat ací a Xàtiva, tenen un gran nombre d'usuaris i després com han conveniat en la resta de ciutadans dels voltants, de pobles dels voltants, que sí que tenen persones sordes i, clar, que estiga dins de serveis socials dona una amplitud i un recurs, una estabilitat que actualment no existeix. Aleshores, al no haver una estabilitat i no haver una xarxa a crear ni un professional referent, no se crea un bon recurs. Són coses puntuals que a través de subvencions venen i van, igual que la subvenció ve la professional. Aleshores sí que ho crec un punt molt important i prioritari.